Hola, bon dia a tothom. Som en Martí, la Lucía, en Josep, la Mireia, l'Aina i jo, en Casper, i us presentem un PowerPoint sobre les aplicacions més utilitzades. El WhatsApp. El WhatsApp permet enviar tota mena de fitxers. Més de 1.000 milions de persones el tenen. En alguns grups ja han causat alguns problemes socials. I es va crear el 2009. El Messenger és similar al WhatsApp, però es va crear el 2011. I l'Skype permet fer videotrucades i missatges de text. L'Instagram es va fundar el 2010. Actualment té molts usuaris i és una de les aplicacions més utilitzades. El Facebook el va fundar el Mark Zuckerberg i serveix per publicar vídeos i fotos. L'Snapchat es va fundar el 2011 per autors americans i serveix per enviar vídeos i fotos que s'esborren al cap d'un dia. També pots xatejar amb els teus amics. El Google és el buscador més famós i que fa servir més gent del món. L'Ecosia és un buscador d'informació que el 80% dels beneficis el donen al plantament d'arbres. I el Safari el va crear Apple el 2005. Grantàstic! Aquesta aplicació serveix veure com et vas evolucionant cada setmana i després pots penjar els teus resultats a les xarxes socials. Virtual Trainer té més de 250 exercicis per posar-te en forma i Endomodo Sports Tracker té més de 50 esports diferents per veure com vas evolucionant. Trivago, busques el teu hotel ideal al millor preu? No podria ser més fàcil, només tens de buscar, reservar i comprar, siguis on siguis. Busca onxollo.com. Durant aquest temps podràs reservar qualsevol de les dates disponibles per cada xollo d'hotels i viatges. I Logitravel és un... Pots buscar hotels en oferta un cop hagis buscat informació sobre ells. Biomio és una aplicació per als nens petits per a l'aprenentatge de la biologia. És molt fàcil i divertit. I el Children Day Maps és el mateix que del Biomio, però l'únic que en comptes d'aprendre biologia aprens anglès. Musical.ly. Crec que la majoria de gent que està aquí sap de què parlo, no? No, jo no! Va, explica! Bé, no, va, ho explicaré. És una aplicació que serveix per fer playback i penjar els teus vídeos musicals. Spotify és una aplicació que serveix per escoltar música i pots penjar les teves llistes a les redes socials. Si no ets gaire sociable, busca els teus amics. Aquesta aplicació és per buscar els teus propis amics i per poder quedar més fàcilment. Mític és per buscar parella. Clash Royale. El joc Clash Royale es va inventar el 2016. Tu tens unes cartes i has de jugar contra gent d'altre món que té les mateixes cartes o diferents. Pokémon Go també es va inventar el 2016, però tu has d'anar buscant Pokémons per al carrer i els captures amb les Pokéballs. Amazon. És una empresa d'Estats Units que compres els productes i te'ls porten a casa. El Wallapop és una app d'Espanya que tu pots comprar o vendre productes de segona mà. I eBay, doncs, tu vens els teus productes i els subhasten. El Google. El Google Play serveix per descarregar-te aplicacions per Android. El YouTube és per penjar els teus propis vídeos i mirar els altres. I Gmail és per ficar el teu correu electrònic. InfoJob. És una agència de treball online que serveix, que és una de les més importants d'Espanya i serveix per trobar feina, bueno, laboral. I el Inco és perquè, bueno, volen que els professionals ajudin a trobar feina als altres. Meteorologia exacta Windows. Aquesta aplicació té una imatge de cada poble o ciutat i el Temps Ponés és una aplicació espanyola que ofereix la màxima i mínima temperatura, la velocitat del vent i quants litres han caigut de pluja. E-books. E-books és una aplicació per qualsevol aparell electrònic que permet llogar llibres i llegir-los. Aquesta aplicació pretén apropar els infants a la poesia de Miquel Martí i Pol. I Kobo és una llibreria digital que encara no la tenim aquí a Espanya, però ja ofereix títols en espanyol, tot i que encara no n'ha tret cap en català.
Europa Press és una agència privada de notícies d'Espanya. Si vols saber totes les notícies de què han passat a l'actualitat, ja sabeu on anar. La Vanguardia és el diari espanyol i el 9-9 és el diari de la comarca d'Osona i el Ripollès. Si et fa mandra mort de casa, no ho dubtis. Al McDonald's pots, et vindran a portar l'hamburguesa o el que tu demanis. I Mític és de qualsevol... Just Eat és de qualsevol menjar que tu vulguis demanar. Aquestes tres aplicacions són per mirar pel·lis, programes i sèries. Tots van a la cadena de televisió, que mi tele és Telecinc, TV3 és TV3, hi ha 3 player que és Antena 3. I ho pots veure en directe o definit. Netflix va sorgir a Califòrnia. Actualment és una plataforma de vídeo i d'entreteniment. Pel·lícules online te la podràs descarregar des del teu telèfon mòbil. És una aplicació senzilla, però ofereix molts bons resultats i bones pel·lícules. Moltes gràcies per escoltar-nos. I ara ja sabeu quines apps utilitzar i esperem que us hagi agradat molt. Hola, som l'Escola dels Castanyers i us volem presentar el nostre patxacutxa de Castaltes i Caos. Som en Jan, Mercè, Ona, Martí, Iris, Cuba i Claudia. Hem dividit aquest PowerPoint en dues parts. D'on ve el caos? El caos ve d'un projecte que fem cada any a l'escola, que és el projecte Art i Escola, on ens diuen un tema sobre el que hem de parlar o fer diverses activitats i projectes, i nosaltres, amb els mestres, els nens en vam proposar unes quantes i ells ens en van dir d'altres. I durant aquesta setmana les hem anat fent. La classe de cicle superior, o sigui la nostra, van a demanar per tot primària que era per ells el caos. Ens van sortir coses molt extraordinàries, com per exemple, quin estrès, desordre... Ai, jo no podria viure així. No es provoca caos? Això és un Cristo, no pot ser! Vol dir que quan hi ha molts cotxes que tenen un accident, es queden tots allà parats tocant la bocina. Aglomeracions és quan hi ha tanta gent que no deixa passar ningú. No us ha passat mai que algun dia heu anat a Barcelona i no us deixaven passar de tanta gent que hi havia? I embolic és quan es fan nusos. Caos Toltes. Què és Caos Toltes? El nom de Caos Toltes prové de caos. Vam ajuntar Carnestoltes amb caos i ens va sortir Caos Toltes. I cada dia a la setmana els mestres ens deien que l'any demà havíem d'anar disfressats d'una manera i vam fer moltes activitats. Va ser molt xul aquella setmana. Un dia els alumnes de la classe vam començar a crear la Reina Rei Caos Toltes. Aprofitant que fèiem un projecte sobre els països, la vam vestir amb diferents peces de països. Allà surt acabada i allà estem nosaltres. El tot poderós rei Carnestoltes ens va deixar uns fulls en els quals indicant-nos de què teníem que anar disfressats cada dia. Dimarts vam anar en pijama però a la vegada mudats. Dimecres, nens de nenes i nenes de nens. Mentre que el dijous ens va dir que portéssim un pentinat extravagant. Aquí teniu algunes fotos. Com les mòmies. El dimarts al matí, només d'arribar, ja vam anar cadascú a la seva classe i vam fer rotllanes. Allà, per parelles, ens vam fer unes màscares de guix superxules. Després, a la tarda, els hi vam anar a fer els petits. I l'endemà les vam pintar. Era lliure, però havia de ser mig un animal, mig un altre, perquè fos més caòtic. Aquí hi ha alguns exemples. Algú té mòbil per trucar camions de reciclatge? Això és cert. El dimecres a la tarda vam fer una gran festa amb diaris i revistes. Amb el ritme de la música els vam anar estripant i quan va parar la música ens vam quedar quiets. Mira com va quedar el pati. Quin soroll més extravagant. El mateix dimecres, quan vam estripar els papers, els professors ens van demanar que duguéssim un material que fes soroll, com per exemple una paella...
una paella i una cullera, dues culleres... Va ser molt xulo. Quin xivarri! Però això sí, va quedar molt xulo, eh? El dimecres al matí, tota l'escola vam començar a fer una massa que ben bé no sabíem per què funcionava. L'únic que sabíem és que els seus ingredients eren maicena, colorant i aigua. Després la vam aplanar amb el rodet i a l'hora del menjador la vam deixar assecar al sol. La tarda del dijous va ser molt divertida perquè ens vam asseure tots al mig de la pista amb una rotllana i amb el pot de iogurt que els mestres ens van dir que havíem de portar. Llavors vam fer tots una fila davant de la taula on hi havia totes les masses que havíem preparat, ens vam ajuntar i vam cridar 3, 2, 1, ja! I vam quedar tots ben empolsinats. Va ser molt divertit. El dijous al matí fins al migdia, tota l'escola va passar per el porxo per pintar el caos mural. El vam pintar amb esponges, raspalls de dents, xeringues, pots... Va ser molt divertit. Amb tot el material que teníem, mireu com va quedar. El dimarts, a la tarda, un grup de tallers va crear el caos... el rei Carrestoltes del poble. Un cop acabat, el van vindre a buscar i el van penjar a la porta principal de l'Ajuntament. Allà es va quedar fins al cap de setmana perquè va ser carnaval i el van cremar al poliesportiu. Tan bonic per ser cremat! Quina llàstima! Quins disfresses més xulos! Però que estranys, no? Això és perquè el totpoderós rei Carrestoltes divendres ens va dir últim dia de carnaval per nosaltres que portéssim la disfressa que vulguin, però combinant encara més coses per fer una disfressa caòtica. Mireu quines disfresses més xulos i originals. Caos consignes. Per fer aquesta setmana encara un pèl més caòtica, els mestres ens van dir que cada dia, a l'hora que toqués el timbre, el primer dia havíem de fer tots un dai. El segon dia ens havíem de quedar estàtics. I l'últim dia vam sortir als passadissos i ens vam posar a ballar al ritme de la música. Va ser molt divertit. Un menjar especial. Al migdia del dijous, quan vam anar al menjador per anar a dinar, vam veure el menú que deia un menú especial. De primer teníem sopa, de segon uns paninis molt bons que ens havia fet la cuinera i de postre podíem triar. Coca de xocolata o ulleres de galeta. Estava tot molt bo. Quina bona pinta! Jo també en vull! Divendres a la tarda, aprofitant que portaven les disfresses caòtiques, els mestres ens van dir que féssim el Mannequin Challenge. Un dia, a l'hora del pati, alguns alumnes de cicle superior vam anar a preguntar què els havia semblat el Carrestoltes i ens van sortir coses com aquestes. El divendres a la tarda, aprofitant que va portar les altres disfresses caòtiques, els professors ens van dir que féssim el Mannequin Challenge. Sabeu què és? Sí! Tenim aquí un petit tros. Hi ha hagut un error tècnic, però el podeu veure sencer a la web de l'escola, que és Àgora Zer Guilleries. Un dia, a l'hora del pati, alguns alumnes de la classe vam anar a preguntar, des d'infantil fins a segle superior, què els havia semblat el Carrestoltes. I ens van sortir coses com flipant, encantant, extraordinari, emocionant, felicitat, xulo i alegria. Gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi agradat.